El nivell d'agility aquí a Catalunya exponencialment ha guanyat molt, cada vegada anem més bé, hi ha cada vegada més llicències, això es comença a animar força. Hi ha un promig entre 170 i 190 participants a cada prova, que realitzem un promig d'unes 2 proves al mes durant els 10 mesos de l'any. Comencem al setembre i finalitzem les proves al mes de maig. Realitzem la Copa del Final de Catalunya, que es sol fer final de maig, principi de juny, i és, diguéssim, el colofó de la prova a dins de Catalunya. L'agility a mi sempre m'ha encantat tot el món aquest dels gossos i jo volia tindre un border collie per això, per fer agility, perquè vaig descobrir que era una raça molt bona i vaig estar investigant d'això l'agility i com a mi m'encantava el món dels gossos vaig començar així a entrenar i un dia em van dir que si volia competir i bueno, és la meva mida, l'agility. Al treball has d'estar molt vinculat. Si tu saps com funciona el teu gos, sempre faràs pistes bones. El gos acabarà acostumant-se a tu i tu al gos i al final tot surt perfecte. Tenía una perrita y empecé, me gustó y bueno, es un deporte muy bonito y sobre todo trabajar con los perros es sensacional. Te ayudan mucho y te dan muchísimas alegrías. Y me aportan muchísimo porque el correr con mis perros es una pasada y ver cómo les enseñan las cosas y ellos lo van aprendiendo, los aparatos día a día, trabajándolo mucho, pero es genial, trabajando con ellos es una cosa estupenda que la recomiendo a todos, aunque sean mayores. Para hacer agility solo hace falta tener tus perros censados, vacunados, desparasitados, buscarte un club, hacerte socia y tener muchas ganas de trabajar con ellos. A la hora de realizar el recorrido es muy importante que el perro y guía estén compenetrados, es decir, que el guía indique perfectamente al perro cómo tiene que ejecutar el obstáculo, que esté colocado el guía en el sitio perfecto para poder indicarle bien y evidentemente que el perro esté por el guía, esté por el dueño. Ahora por ejemplo van a empezar a repasar pista, repasan la pista sin el perro, memorizando cómo se van a poner en cada obstáculo para que el perro lo haga bien. Una vez que empieza la competición y empieza con el perro, hay tensión porque intentan que el perro no tire el palo, que el perro pise las zonas correctamente y en ocasiones este nerviosismo no ayuda porque lo que hace es confundir al perro y hacerle que penalice. Pero esto es la edad ja. El fet d'haver-hi gent jove, gent de totes les edats, diguéssim, i gos molt ràpid, gossos més aviat lents, doncs fa que l'ambient sigui molt distret, molt relaxat, hi ha una plena diversió, sempre hi ha algun moment puntual potser, però l'ambient en general és molt divertit i molt maco i molt entretingut. És una manera de realitzar jocs amb el teu gos, de tal manera que al mateix temps que estàs fent esport estàs jugant amb el gos. No deixa de ser una relació guia-gos divertida i molt amena.